Parlem de la corbella. Una eina, això és per segar. Segar és segar, doncs, si vols fer la brossa per als animals, que no la vols deixar en el camp perquè sequi i desbrossar, entonces per fer-la la fas en la corbella i a gavellar. Seria això. Vas fent manolls, i estos manolls, quan ne tens molts, fas una garba. Un manoll. Per fer la garba, agarrarem els brincs estos, farem una enrotlladeta i en la mateixa brossa que tenim farem el vencill. Això es diu el vencill i és per preparar la garba. Ja tenim la garba. Esta brosseta és molt bona pel burret i anem a passar a donar-li-la. Mira, que desvanit està i es queda contentíssim. Tot ben aprofitat i cada cosa al seu lloc.